Llengua Ferits. Sabeu per què és tan important mantenir-nos en català? Primer de tot, amb les persones que encara no saben català, com jo fa 20 anys. O sigui que és superimportant visibilitzar la llengua amb la gent que encara no la saben. I també per les persones que l'estan aprenent, com també jo, fa 20 anys, o encara continua aprenent català, doncs és molt important perquè així les persones que estan aprenent la llengua la poden practicar. És que és molt important perquè si no tu pots practicar i no pots parlar amb la persona que parla la llengua que estàs aprenent, anem malament. O sigui que és molt important, ens mantenim en català perquè estem ajudant moltíssim. Llengua Ferits, som-hi! I no només això, espera. És que a Llengua Ferits encara hi ha més raons per mantenir-nos en català. Per exemple, amb aquelles persones que ja el saben parlar, és que de vegades el simple fet de veure un color de pell diferent, una estètica que diem, ai, calla, potser aquesta persona no és d'aquí, o un accent, ens fa pensar que ja no li podem parlar català, i aquella persona el parla perfectament. Per tant, és importantíssim parlar-lo amb tothom, sempre, independentment de l'accent que notem o de la procedència que puguem suposar a aquella persona. D'aquesta manera, el que farem serà que les persones que l'han parlat sempre s'adonin, en conjunt, que, ostres, és possible mantenir-nos en català. I si ara mateix 9 de cada 10 catalanoparlants canvien de llengua davant d'algun interlocutor que pensen que potser no els entendrà, si mica en mica ho anem canviant, cada cop serem més els que ens mantindrem en la llengua. I això el que tindrà és un impacte superpositiu en l'ús social de la llengua. Per tant, si us plau, parlem català arreu i amb tothom. És essencial mantenir-nos en la llengua. Oi que sí? Sí. Ja està? Ho hem explicat? Sí, jo crec que sí. Perquè és molt important, eh? Però moltíssim. Recordatori, eh? Sempre va bé Mantenir-nos en això. català. Vinga, anem. Llengua Ferits! Som-hi! Som-hi!